aquest aniversari del company Riera, i en tot i tot, i fer-li ballar les sardanes, que són els que li agraden amb ell. Thank you.
que faig 60 anys, demà, a veure, molts ho sabíeu, menys jo, tots en general. I el més important, ho deixo per l'últim, és la Mercè. La teva cunyada, l'Encarna, que ja està aquí, la meva neboda, José, el marit, i la meva altra Glòria no està fora, en Jaume, se'ls ha portat tot el càtering, que això a mi m'ha tingut el cel. Jo quan he girat allà a la curva, que tinc en tanca, i vist això, dic, vés. Aquí passarà d'una cosa. Bé, que sí que haig de reconèixer que tants no m'ho pensava. Que havia fet unes llistes, perquè m'ho he après moltíssim, m'ha sorprès moltíssim, m'esperava alguna cosa, evidentment, perquè he estat amb altres 60 anys, però vull dir que una cosa així no me l'esperava. Estic orgullós de tenir-vos a vosaltres, que hàgiu convenit a casa vostra, i us puc dir, gràcies a ells quan heu organitzat, i a vosaltres per venir. Gràcies.